La segona jornada sobre l'al·lèrgia a Andorra han permès posar de manifest que un 25% de la població del país pateix algun tipus d'al·lèrgia, segons un estudi de la Fundació Altaia. L'acte organitzat per la Fundació Crèdit Andorrà ha comptat amb diversos experts que han tractat els dos tipus d'al·lèrgia principals que afecten a la població andorrana, l'al·lèrgia respiratòria i l'alimentària. Pel que fa a les al·lèrgies respiratòries, l'al·lergòloga de l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa, Laia Ferrer, ha explicat les principals causes que provoquen la rinitis i l'asma, les dues patologies més freqüents entre la població andorrana. Entre aquestes ha posat de manifest el pol·len i els àcars, entre altres. L'experta ha dit que és important identificar-ne bé les causes per escollir el millor tractament. De fet, segons un estudi realitzat entre les 100 primeres visites al Servei d'Al·lergologia de l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell i que ha presentat Agustín Sansosti, al·lergòleg de l'hospital, posa de relleu que més d'un 80% dels pacients pateixen al·lèrgies ambientals i d'aquestes, un 50% són al·lèrgics al pol·len de les gramínies i al dels cereals. En aquest sentit, Santiago Nebot, que ha moderat aquesta jornada i que també és al·lergòleg a l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell, ha explicat que la persona no es fa al·lèrgica el primer dia, sinó que necessita un període de sensibilització. Per l'al·lèrgia respiratòria es necessita un pas del temps. O sigui, una persona no es fa al·lèrgica el primer dia que inhala un pol·len o el primer dia que està en contacte amb el gat. No, necessita un temps de sensibilització, que nosaltres diem. I aquest temps de sensibilització és més llarg o més curt depenent del tipus d'al·lèrgia que tinguis d'al·lergia. I normalment pel pol·len de gramínia se necessita que passin diverses primaveres. Nebot ha dit que els tractaments mèdics en aquest àmbit han evolucionat molt i com a exemple ha posat l'asma greu, que tradicionalment s'havia tractat amb medicaments molt forts com la cortisona i avui dia es treballa amb anticossos monoclonals. D'altra banda, la segona part de la jornada s'ha centrat en les al·lèrgies alimentàries, en què s'han posat exemples d'intoleràncies a la proteïna de vaca i a la lactosa. En aquest sentit, Maria Josep Rosselló ha incidit en la necessitat de trobar alternatives a aquests factors per intentar fer una dieta més variada i evitar les carències nutricionals. També s'ha posat de manifest algunes de les problemàtiques que poden sorgir amb els nens que són al·lèrgics i que poden provocar que aquests es sentin diferents als altres. Tu imagina que tens una criatura que té un anyet i te diuen que és al·lèrgica a la proteïna de la llet de vaca o que és al·lèrgica a l'ou i que aquest nen ha d'anar a un jardí d'infants o ha d'anar a una excursió o ha d'anar a menjar a casa d'un amic. I aquest nen, quan pren proteïna, doncs te fa una reacció greu, una anafilàxia, o se li infla la cara o li surten ronges. Imagina't els pares el que han de fer, no? I llavors què li diuen? Oh, és que el nen no pot prendre proteïnes o no pot prendre llet de vaca. Què li estàs dient a la família? O què li estàs dient a l'escola? Cuidado lo que menja. Vostè fixi's a veure què està menjant. Mira a veure quina és la composició. I amb això no estem acostumats, no? Pensem que tothom pot menjar de tot, no? O sigui que realment són entrebancs rere entrebancs. I això crea també una dependència del nen. D'aquest tema també n'ha parlat Sílvia Cisteré, secretària de l'Associació d'Al·lèrgics d'Andorra, qui ha posat de manifest que les escoles han de tractar d'igual manera els al·lèrgics que a la resta de nens. També ha intervingut Javier Boné, coordinador de la Unitat d'Al·lèrgia Pediàtrica de l'Hospital Infantil Universitari Miguel Servet de Saragossa, i ha indicat que tradicionalment els pacients sempre havien evitat els aliments que els havien causat al·lèrgia, però aquesta tendència està canviant. Actualment hi ha tractaments amb anticossos monoclonals específics i també es fan induccions de tolerància molt precoçment. Finalment, Toni Davi, xef executiu d'Esports Hotel, ha parlat de com es pot evitar l'al·lèrgia alimentària en la preparació d'aliments.